Els xocs esportius de la Comunitat Valenciana van disputar la seva fase final de gimnàstica rítmica al pavelló, una competició que engloba 23 esports i que està organitzada per la Conselleria d'Educació, Cultura i Esports i que enguany arriba a l'edició 33. Els xocs esportius és una competició que no ve organitzada per la federació, sinó que l'organitza la Conselleria. Així tinguem xiquetes que estan iniciant-se en la competició o que tenen uns nivells encara pues, d'iniciació, bàsicament, o més bàsics. I tinguem dos nivells. Un nivell B2, que és per a xiquetes que estan iniciant-se i que no han competit mai a nivell federatiu, i un nivell B1, que són per a aquelles xiquetes que ja alguna vegada han participat en alguna competició de federació a nivell bàsic. Després, tinguem que poden competir a nivell individual o a nivell de conjunt. A la jornada de dissabte entraren en competició més de 250 xiquetes de les categories prebenjamí, benjamí, aleví, infantil i cadet a les categories B1 i B2, tant en actuació individual com de conjunt. Per part del Club de la Pobla, la representació va ser nombrosa. Avui és la segona fase provincial. Les puntuacions que s'obtinguen avui se sumaran a les de fa dues setmanes, que va ser a l'Oliguilla, i s'obtindrà una classificació general. Avui, pel que fa a la Pobla, així avui participen 4 conjunts, un benjamí, 2 de categoria levin i un de categoria infantil, que ja porten aros i pilotes. I per una altra banda tindran 4 xiquetes de nivell cadet, que són de nivell B1, o sigui, ja han participat en alguna competició de federació, és més, s'han portat inclús alguna medalla en competicions de federació, i elles competeixen en masses. Damunt del tapet, les millors promeses de la gimnàstica rítmica autonòmica vingudes des de tots els racons de la província. Estigueren present les escoles de l'Eliana, Aldaia, Ribarrotxa, Sueca, Xàtiva, Gandia, Torrent i Mislata i altres de la província de Castelló, com les escoles de l'Alcora i Vila-real. Actuacions de només uns minuts, on les gimnastes despleguen totes les seues millors qualitats davant d'un atent jurat que valora fins l'últim detall. Moments de tensió i emoció dins del tapet i fora. Una emoció i una tensió competitiva que des del Club de la Pobla s'intenta minimitzar. El que nosaltres els diguem sempre és que ells han de ir a disfrutar i a fer-ho bé. Si després en duguem alguna cosa, millor que no. La seva feina l'han fet i l'important és disfrutar, sobretot que disfruten. Uns jocs escolars que per part del Club de la Pobla deixa els següents resultats. El conjunt de categoria benjamí van ser terceres. El conjunt aleví C van ser terceres i l'aleví E les segones classificades. El conjunt de categoria infantil van ser primeres i en individual Marta Tomàs va ser quarta, Nàdia Martínez va ser tercera i Júlia Chueca segona, les tres a la categoria cadet.